Hola, amigues i amics del món local. Ja ens coneixeu. El nostre nom és Diputació de Barcelona i els nostres cognoms són Cooperació Municipal i Treball en Xarxa. Ara, a l'inici del nou mandat municipal, ja tenim a punt els nous instruments per concretar aquesta cooperació amb els ajuntaments de la província. Els trobareu agrupats al nou Pla Xarxa de Governs Locals que disposa de 3 àmbits de suport: el Programa General d'Inversions, els programes específics i el catàleg de serveis, que recull l'oferta de suport tècnic, material i econòmic que posem a l'abast dels governs locals de la província de Barcelona. I us vull presentar el catàleg 2024-2027 a l'àrea d'espais naturals i infraestructura verda. La missió d'aquesta nova àrea és diversa. Per una banda, gestionem la xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona, 14 espais naturals que sumen més de 100.000 hectàrees protegides, el 22% del territori i el 70% de la població de Catalunya. Una gestió professional i acurada que està sustentada en 3 pilars. Protegim, conservem i promocionem el territori, els ecosistemes, la flora, la fauna i també la cultura dels parcs i els espais naturals. Treballem per tenir un ús públic sostenible als parcs que sigui ordenat i una gran escola d'educació ambiental. I per últim, fem que els parcs siguin un element de cohesió social i de promoció econòmica sostenible dels municipis de l'entorn. En aquest nou mandat obrirem noves línies de suport local per la promoció d'infraestructura verda local. És a dir, projectes per l'adaptació dels nostres pobles i ciutats al canvi climàtic amb propostes i solucions basades en la pròpia natura. En aquesta línia disposeu dels nous recursos tècnics i econòmics, planificació de boscos municipals, destinats a la redacció d'estudis, plans de gestió i posterior execució dels projectes per a la gestió forestal dels boscos propietat municipal. Estem en situació de sequera severa i patim un risc molt elevat d'incendis forestals. Per això reforcem l'oferta de catàleg de suport econòmic i tècnic cap als ajuntaments, grans i petits, per la gestió de les vostres competències per la prevenció d'incendis forestals. Trobareu tota la informació dels recursos tècnics i econòmics del catàleg 24-27 al lloc web de la Diputació de Barcelona, diva.cat. I sabeu que, com sempre, estem a la vostra disposició. És una realitat l'emergència climàtica. La gestió dels recursos naturals locals és també una inversió en el futur del planeta.